A l'Horta Nord, perquè allí és temps de collir creïlles, un dels productes, com bé sabeu, que més protagonisme ha tingut en la història de les civilitzacions humanes en general. Carol Femenia s'ha plantat a Alboraya a collir-ne i ens acosta també l'última hora de la campanya. Hola de nou, Carol. Hola, Joan. La campanya t'ha de dir que ve... Tenem certa satisfacció. El que passa que jo aquestes coses vull dir-les sempre entre cometes perquè, com diuen els llauradors i les llauradores, treballen a l'aire lliure i tot pot passar. Però, Vicent, la qualitat, la mateixa. Sí, home, la qualitat, com podeu veure, és la mateixa o millor. Ai, venent el producte, clar que sí. Ja podeu veure que la querella és molt bona, és excepcional. I com ha influït l'oratge? Bueno, l'oratge mos ha faltat una miqueta de pluges, perquè a la querella el que vol és banyar-se per dalt, la planta. Després, així com plantem en meseta, que no és com cavalló com antes, al no ploure està la terra seca, fa estos clavills, i entonces això, si s'empapa, sempre el producte es fa més gros. I fa un poc més de calibre i més de quilos, que és el que nosaltres volem, que n'hi hagi quilos i qualitat. Però la rosaeta li ha vingut bé, el que està fent ara. Per les nits està fent rosaetes, que és el que vol la querella. La querella vol banyar-se per damunt, sin excessos, però sí una constància d'humitat. Molt bé, mireu, hem estat collint, perquè ja vos he dit abans que s'ha de collir matinet. Carlos i jo hem anat i mos ho ha contat Paco. Ara ho veureu. La collita de la querella se fa en el tractor, com ara veureu, i darrere porta una màquina com un garbell que va garbellant la terra i se queda la querella dalt, perquè el personal pugui arreplegar-la bé. I se fa de matí pront en la fresqueta, perquè si ix molt el sol i fa calor, la querella sol planxar-se. Se fa lletja i fa mala vista. Entonces n'hi ha que procurar collir-la fresca. És que nosaltres, per l'experiència, quan veiem que el querellar ha crescut el que té que créixer, m'emprèn a baixar-se, a esclafar-se. I el notes que la mata se marchita. I entonces ja notem que ja se poden quasi collir. Després ja s'esperen més, s'esperen menys, depèn els quilos que si veiem que el querellar vol fer més quilos. Esta querella és una querella Vivaldi, que és la que més se planta per aquesta zona, perquè s'ha acoplat molt bé al clima, a la terra i a la nostra manera de cultivar-la. N'hi ha altres varietats que també van molt bé, però aquesta és la que més ha acoplat. Aquestes querelles, per exemple, s'han plantat darrere de les xufes, però se poden fer darrere de diverses collites. Este camp té unes 8 fanecaes i estos sacs pesen aproximadament de 1.200 a 1.300 quilos. I així poden eixir unes 25 o 26 sacs d'estos, que nosaltres diguem saques, que és una collita acceptable, encara que n'hi ha camp que pot produir un poc més, però també n'hi ha molts de prou menys. 34 minuts passen de la una, continuem així en directe en Alboraya, en Vicent, i a veure, els preus han vingut ajustadets i damunt els costos de producció un 30%. Sí, enguany els preus han eixit un poc fluixos, i comptant que tenim un 30% més de costos, perquè la llavor ens ha costat molt més diners, els abonos valen més diners, fitosanitaris valen més diners, i clar, no ho estem repercutint en tot això, entonces anem molt ajustats, fa falta alguna més de preu. Vicent, i tu me comentaves, ahir n'hi ha que potenciar la creïlla valenciana. Sobretot les grans superfícies i els consumidors valencians devien de demanar querella valenciana. Una querella com esta, que se'n vaig a fora i que nosaltres estiguem menjant-se la d'Egipto, la francesa, que no val... No diguen que no val res, però no té les mateixes qualitats ni la mateixa qualitat que té esta. És una pena que això se perga i que no se menja així en casa. Esta, que és la Vivaldi, s'exporta molt, veritat? Sí, la majoria ara s'exporta. Després tenim l'altra varietat, l'àgria, que sí que se fa més en hostaleria i també per la indústria, per papes. Però bueno, el 70% de la producció d'ací de València, de l'Horta Nord, és Vivaldi. Molt bé, moltes gràcies, Vicent, ho has explicat molt bé. Gràcies. Gràcies a ell, gràcies també a Paco, ja ho heu vist, tenim la creïlla nostra que ja està eixint del camp, la teniu disponible en moltes tendes i molts magatzems per a comprar-ho, així que res, a consumir la nostra creïlla, que està ben bona. Demanem creïlla valenciana, clar que sí. Escolta, algun dia, Carol, parlarem del nom de les varietats. Quin nom tan xulo. Mira, escolta, creïlla Vivaldi. És una sinfonia. Això és una sinfonia. És música. I més estant en esta primavera esplendorosa. És meravellós, sona i tot per així. Que sí. Gràcies, Carol, per aquesta informació en directe.